Quico Celler! Què passa? Home, compte. No sé per què... Colla comunistes. Ja m'esperava jo Quin una outfit, mica... Oh, que m'ho puc vinguessis... treure perquè t'ho juro, estic ofegat. Home, però si avui fa fred a fora, no? Aquí darrere no. I més escoltant-los bé, hi ha tots els focus i tota la maquinària, i això Treu-t'ho. carda una calor. Què tal l'experiència aquesta de la disfressa? M'està entrant com una mala llet. Posa't una mica més allà, que tens la llum a fora. Així, Ara, perdó. aquí. Així, i la banya aquí. I la banya aquí. Què tal? Tu Estava veies, aquí. no?, tots aquests programes que I tant, comentàvem en mare de aquella Déu. època. Perquè tu no ets de la quinta de l'Enric Cambrai, ets més de... Sí, diem-ne que ens acostem a la quinta grau, quinta per mi. Amb honor. Amb aquell... Escolti, Honor i tot el prestigi del Estem món. estupendos. Som la No flor ens de la podem vida. queixar. Exacte. Pots treure't, si vols. Ara ens vens a parlar una mica de... Pots treure't... Bueno, no sé si te la vols deixar, però... No, és que no sabia si tenia el micro aquí enganxat o no. Per això... No, em penso que no. El tens enganxat? No, diria que no. Escolta'm, Quico, dèiem que ara li preguntàvem a ells tot el tema del Capitoli i bueno, hem vist, no?, un personatge enfondat en aquesta mena de disfressa que portaves tu. I tu ens deies que volies comparar-nos una mica tot el que ha passat amb el Capitoli i aquestes comparacions que s'han fet amb l'assetjament al Parlament que hi va haver, no?, i també tot allò del rodeo al Congreso, no? Exactament. I veus paral·lelismes? Aviam, són situacions diferents, a més temporalment diferents i les motivacions diferents. De fet, s'ha obert el debat aquesta setmana amb el Manel Delgado i l'Albano Dante, que escrivien articles i diversos comentaris dient, home, i si hagués estat qui hagués entrat al Capitoli un activista negre, per exemple, no?, que és el que direm. Per tant, i avui parlant amb membres del que seria, per exemple, la Brigada Mòbil, que són els que ara també s'ocupen una mica, sobretot, dels serveis de seguretat perimetrals, de quan hi ha algun fet, que no es torni a repetir, per exemple, el que va passar al Parlament de Catalunya, més aviat, abans que posteriorment al que era el rodeo del Congreso, o, per exemple, el setge del Parlament, de l'any 2011, perdó, la vegada que va haver-hi més perill que entrés algú va ser el primer aniversari del 2017, del referèndum del 2017, és a dir, el 2018. Perquè van arribar just a tocar la porta, diguéssim. Carai, amb la porta, i allà prou feina van tenir els pobres membres de la Unitat de Seguretat Ciutadana que protegien també l'edifici del Parlament amb aquells cascos blancs, recordeu, que semblaven guàrdies urbanos, intentant aturar la porta. Ara que això, en fi, jo crec que ara seria molt difícil que pogués passar perquè qualsevol element de sospita per part d'informació dels Mossos que pugui haver-hi una actuació que acabi el Parlament de Catalunya, ja es fa un perímetre extensiu molt gran, es tanca el parc de la Ciutadella, hi ha els dispositius Astors d'identificació prèvia i, a més, si arribés a passar, és el que vam veure a la Raid, per exemple, hi ha una sèrie de 3 criteris bàsics que es miren sobre sobretot qui és l'ocupador, qui és aquella persona que entra, què ho fa, quina causa, quin és el context i quina és la persona i quina és la seva capacitat de força. I a partir d'aquí s'actua d'una manera determinada o una altra. És per això que t'he portat aquí una mena de manual que el vaig veure un dia en un despatx de Gara i el vaig anar a comprar, que és una mena de manual que utilitzen que el trobo molt adient per poder entendre molt el que són aquestes actuacions policials, sobretot a l'hora de desallotjar o intervencions amb ordre públic o intervencions que requereixen una confrontació entre la policia i els ciudadanos. És aquell llibre que es diu Desencuentros entre la policía y el público, factores de riesgo, estrategias de gestión, de Francesc Guillén La Sierra, que és un criminòleg i, de fet, és un dels analistes preferits de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya i per part dels Mossos d'Esquadra. I aquí, per exemple, una de les claus que dona per entendre tot això i que jo crec que s'entén molt bé en el cas del Capitoli, sempre parlant amb la distància i de la informació mediatitzada que t'arriba bé, que és l'element de la imprevisibilitat. Si, per exemple, salvant molt les distàncies, però si ens n'anem al primer aniversari, el 1 d'octubre, va ser imprevisible aquella arribada, que arribés aquella munió de gent a les portes del Parlament i que poguessin actuar d'aquella determinada manera. Era evident perquè no s'estava preparat per fer una defensa, de fortir una proposta defensiva o preventiva perquè tota aquella gent no arribés esverada. Doncs en el cas del Capitoli podia semblar aquesta situació, però clar, estem parlant d'un desallotjament que va costar 4 vides, és a dir, poca conya. I també una altra qüestió que jo crec que cal diferenciar, que és la gestió de masses que es fa als Estats Units, amb una política molt més militaritzada per part de seguretat pública, que no pas la gestió de masses que es pugui fer a Europa o a Catalunya en concret, que és aquest famós model policial de contenció, de proporcionalitat, etc. i sobretot mirant
qui és i quines intencions porta l'ocupador. Si és una xarlotada, si és una fricada, si pot acabar malament o si és un efecte detonant que pot acabar amb una desgràcia imminent i que tenyeixi una institució, com pot ser un Parlament o pot ser un Capitoli, de sang. Maica? No, l'escoltava i... Què tal? Què tal? Segurament, jo crec que estic absolutament coincideixo amb tota la reflexió del Quico i afegeixo que la policia dels Estats Units, a diferència de segurament les europees o les latines, està molt, molt, molt protocolitzada. Hi ha molt protocol. I aleshores, i es va veure el dia del Capitoli, ja tenen molt poc marge per improvisar. Evidentment, aquesta sala no va haver-hi cap mena de previsió, els hi va agafar allò sense cap mena... O sigui, no s'ho esperaven de cap de les maneres i aquesta reacció va ser tardia a l'hora de reaccionar. Clar, totes aquestes tesis que han aparegut, si hagués estat una manifestació de negres o quina hagués estat la reacció de la policia, al final, evidentment, i vam veure imatges d'alguns policies fent-se fotografies amb els assaltants, és possible que algun d'aquests policies que eren seguretat ciutadana d'un nivell baix, no hi havia ja antiavalots en el Capitoli, estarien a favor d'aquesta ocupació. Però pensar que tota la unitat de policial que s'encarrega de la seguretat del Capitoli estaven a favor i que els van deixar passar, és aquesta... Ningú ho ha demostrat i recordem que d'aquí ja hem begut d'aquesta mateixa tesis de connivències policials que afortunadament van sortir als tribunals, van demostrar que no eren certes. També és veritat que ells van saber, tot i que van fallar la previsió, però van fer molt bé després en el desallotjament, perquè tot i aquests 4 morts, que són bàsicament en els primers moments, aquell tret gairebé retransmet en directe, que ja no és, ja veieu, que és dins de la Càmera del Senat, que a més forma part de... Són les cortes d'alguns dels senadors qui amb pistola en mà, arma curta, veuen una multitud de darrere de la porta i un fa un tret. Una salvatjada perquè a l'altra banda de la porta hi havia molta gent, hi havia policies a més, veieu que quan cau l'activista té al costat un altre policia, o sigui que va ser... Però vaja, que tampoc ningú ha qüestionat allà res, ni sabem si hi haurà una investigació. Però van reaccionar bé, no van entrar com un elefant en una catxarreria, van perimetrar, van començar a dissuadir, van començar a guanyar el perímetre i un cop a dins van dir, bueno, ja han fet la salvatjada, anem a entrar a poc i ja et dic, tot i que la prèvia va ser perquè no s'ho esperaven, bàsicament. Era imprevisible que amb una massa de 50.000 votants d'aquest home, doncs, al final, una cosa és protestar davant del Capitoli, i a més allò és un escenari on habitual a protestes, i un altre pas molt diferent és la línia d'assaltar i violentar i entrar, i no s'ho esperaven, els hi va agafar... Barbeta. Amb la Brimo haguessin passat amb una d'això antiavalots? Jo crec que no. Avui dia no. Avui dia no passen, això segur. Barbeta, tu que has estat corresponsal allà, com ho has viscut, això, des d'aquí? Jo haig de dir que jo m'he colat a l'edifici del Capitoli amb gent sense papers. És a dir, que la seguretat del Capitoli no és el que sembla. Precisament per això és evident que hi ha hagut una connivència, perquè les marxes sobre Washington estaven anunciades de feia temps. I sempre que hi ha una moguda d'aquestes, sempre hi ha un dispositiu policial. Però és que, a més, quan va començar el sidral, la Browser, que és l'alcaldessa, diguem, de DC, va demanar reforços i li van denegar. És a dir, aquí hi va haver... Aquí hi ha un... A més, no oblidem una cosa. És a dir, els que estaven actuant seguint les instruccions del president, del comandant en cap, que en diuen ells. Per tant, aquí... A mi, realment, per mi, el que ha passat és molt, molt preocupant, perquè jo demà faig un article que titulo Trump se n'anirà, però els feixistes es queden. És a dir, a Trump l'han votat 74 milions de persones. Hi ha un 45% dels republicans que donen suport a la sala al Congrés, amb una de les enquestes. Hi ha un 50% de republicans que consideren
que Déu volia que guanyés Trump les eleccions. Que Déu volia guanyar les eleccions. Llavors, i això què vol dir? Bueno, vol dir que hi ha un món que cada vegada és més estanc, és a dir, que no ens barregem. Amb les xarxes socials cadascú escolta els seus, i només els seus. I llavors, el sistema de la mentida, diguem, és un sistema que ja ha crescut, i la perversió del llenguatge, no? És a dir, hi ha una cosa molt interessant que també la tenim aquí. La gent que saltava el Capitoli deien que ho feien per la llibertat, per la democràcia i per la Constitució. Sí. Què és el que aquí diu Vox? Vox també diu aquí que estan defensant el rei i la democràcia. És el que diuen els militars golpistes aquests que per cert, el rei encara no ha dit ni mu, quan li diuen al rei, no, hem d'acabar amb aquest govern, deslegitimen el govern, diguem, constitucional, legítimament elegit, Digues, Quico. i ho diuen pervertint i tergiversant el llenguatge i els fets. Volies dir alguna cosa i després passem al Miquel. A mi em va estranyar perquè la primera vegada que vaig estar al Capitoli em van fer fora perquè portava una gilet d'afaitar. És a dir, jo a la motxilla sempre porto una muda i un aparell per afaitar-me. Aleshores no portava barba, normalment. I me'n recordo que els serveis de seguretat em van fer buidar-la tota i em van retirar la d'allò, si no, no em deixaven continuar les tasques. És a dir, per tant, que em va estranyar en aquell moment el que... Però perquè el cos aquell és específic del Capitoli. I llavors són un cos de funcionaris. De l'edifici, no hi havia res més. Deixeu-me escoltar el Ramos. És que no hi havia res més. Aquests i les cortes dels senadors. No hi havia res més. A veure, el Miquel. Digues, Miquel. Absolutament d'acord amb tot el que ha dit Barbeta. Em costa creure la imprevisió, em costa molt creure-ho, perquè estava evidentment anunciat i perquè evidentment Bueno, ja ha dimitit el jefe. l'ambient estava com estava. I és el Això Capitoli. per una banda. Però també analitzem una miqueta quin ha sigut el nostre paper com a espectadors. Ens hem quedat amb les disfresses d'aquells que anaven cap allà i amb l'esdeveniment de l'assalt. I és importantíssim el que acabes de dir, de contextualitzar. Trump se n'anirà, però el feixisme es queda allà. Allà i a Europa el tenim també. Anem a veure qui estava allà dintre. Allà dintre hi havia membres de milícies armades. Recordem que el país està... N'hi ha més armes que persones, al país. Això per una banda. Després hi havia grups neonazis amb samarretes d'Auschwitz, allà dintre. Fa molt de temps que les agències de seguretat dels Estats Units i d'Europa estan advertint que el terrorisme d'extrema dreta està ja al mateix nivell o més que altres terrorismes, com a principal amenaça per a la seguretat dels estats occidentals. És a dir, estem parlant de coses que no són friquis. I estan infiltrats a les cossos de forces i seguretat de l'Estat, i ho hem vist aquí armades. als quartels de l'exèrcit cantant himnes nazis. És a dir, no són pel·lícules ni són coses que ens queden lluny, sinó que ho estem vivint aquí també. No només el friquisme aquest o la perillositat aquesta de les milícies armades, sinó també les teories de la conspiració. Recordem que els QAnon, el tio este que anava disfressat d'això, aquesta gent es pensa que hi ha una conspiració d'una secta pedòfila i satanista, etcètera. Que ja va provocar un tiroteig. Però més enllà d'això, el problema és la normalització, com bé deies, que estem vivint de temes com el racisme, l'homofòbia, el masclisme, que sembla una opinió respectable més. I estem acostumats a veure cada dia als platós de televisió gent defensant el racisme, el masclisme, el feixisme i pitjor, desinformant interessadament per a fomentar l'odi, per a fomentar la intolerància i per a crear esdeveniments com els que vam veure al Capitoli i coses que poden venir i que poden ser més greus, com Anders Breivik, que va assassinar a 80 persones a Ultoya, a Noruega, perquè eren còmplices del mestissatge i de la immigració i de l'islamització, Brenton Tarrant, que va matar a 51 musulmans a una mesquita, pel mateix, etcètera. És que, de fet, Miquel, la Comissaria General d'Informació dels Mossos, l'última alerta que ha emès, on estan més preocupats, precisament, és perquè han detectat l'increment del supremacisme blanc. Van detenir aquí, a Lleida. Aquí, a Lleida, van detenir a un. Sí. I ara, i de fet, és bastant extensiu i quan comences a parlar amb altres membres dels cossos i forces de seguretat de l'Estat... La Guàrdia Civil va fer una altra operació. Exactament, hi ha operacions contínues i la preocupació és emergent. És a dir, no només és que fins i tot és que està aquí i s'està bellugant en certa comoditat, no? Neus. Sobre el dispositiu policial, jo no en sé res, per tant, no tinc cap opinió al respecte.
els moviments ultradreta, el Miquel els coneix i els ha estudiat molt bé, i voldria afegir un parell de coses al que has dit. Allà, els mitjans, inicialment, van actuar una mica com ha passat aquí. És a dir, la CNN, que és el referent progressista i seriós a l'hora d'informar en televisió, va donar moltes hores a Trump perquè donava molta audiència. I com que donava audiència, doncs anava apareixent cada cop més Trump. Ha sigut ara al final on ha acabat reduït, i fins i tot n'hi ha a la Fox, perquè va haver de muntar una cadena paral·lela perquè fins i tot a la Fox ja no tenia espai. Però durant tot aquest temps, estic d'acord, la llibertat d'expressió et permet opinar, però això no vol dir que totes les opinions siguin respectables. I això ha passat aquí quan tu dones veu, per exemple, a la Fundació Francisco Franco, com si fos un interlocutor demòcrata i que està a la mateixa alçada que potser els que van defensar que el Pazo de Meires havia de ser públic. Els posem, no aquí, però en molts mitjans es posa a la mateixa alçada. No se'ls contradiu, no se'ls desmunta les mentides. A vegades se'ls hi fan entrevistes i quan donen dades, per exemple, de dones maltractades o amb el tema dels migrants, no se'ls hi desmunta les mentides en directe. I, per tant, això té una capil·laritat que per això l'Steve Bannon al final s'instal·la a Europa i diu companys, jo us explicaré com es fa, perquè allà ha funcionat i aquí està funcionant. I ara Vox entrarà al Parlament de Catalunya. Entrarà, perquè totes les enquestes ens ho estan dient, i entrarà amb aquest discurs. És a dir, associant els ajuts als migrants, en lloc d'explicar que els ajuts que reben és per la pobresa, no per el color de pell, amb el tema de la violència de dones, que es neguen reiteradament a condemnar, donant falses dades. Ho hem vist un dia en aquest programa, quan els has de desmuntar amb les dades del Consell General del Poder Judicial. I això està passant, i no estem fent res per evitar-ho. I acabo. I és veritat que ens ha fet molta gràcia veure el senyor amb els tatuatges, però escolta, són 74 milions de persones. Per tant, no són 74 milions que van amb caretes. O aquí a Vox, Vox és la tercera força. Per tant, preguntem-nos per què els voten. Per què? Perquè si no ens fem aquesta pregunta, no sabrem respondre'ls. I crec que això, i fins i tot els partits d'esquerres, no han volgut fer-se aquesta pregunta. I si no se la fan, no trobaran la resposta. Els periodistes tampoc, però els partits, que al final són els que configuren i són els nostres representants, són els primers que s'han de formular. I algú sap per què els voten o no? Jo podria dir-te coses. Ui. Vaig fer la Espera, que l'Oriol volia afegir una cosa, també? Oriol. Sí, jo he dit, no m'importa molt el que va passar, perquè en realitat... Ara sí. No, és veritat. És a dir, l'entrada al Capitoli no deixa de ser una anècdota. El que és preocupant és el feixisme. El feixisme realment sí que és perillós i preocupant. I no se'ls ha de donar ni aigua. I aquí jo vosaltres com a periodistes us diria que no el blanquegeu mai, el feixisme, perquè sí que és realment perillós. Aquest programa, per exemple, és dels primers que va donar veu a gent de Vox. El fax, crec que no ho haguéssiu hagut de fer. I t'ho dic a tu ara perquè ets la de Llonses. Però no, perquè ara entraran al Parlament i direm per què han entrat al Parlament? Quan aquí encara no se'n parlava gairebé, se'ls ha donat veu. I el feixisme ni aigua. Crec. Però aquí hi ha una qüestió, que és el que deia la Neus, de per què passa això. Va haver un moment que als anys 30 va créixer el feixisme a Europa i després de la guerra els democratacristians i els socialdemòcrates van generar uns moviments, diguem-ne, de progrés, d'esperança. Van generar, diguem-ne, millors condicions de treball per a la classe obrera, el dret a l'educació, el dret a la salut. Hi havia una esperança de millora. En aquests moments no existeix el recanvi d'allò. És a dir, no se sap on són els socialdemòcrates i els democristians que canviaven coses. Els que hi ha ara es col·loquen als consells d'administració i et pugen la llum i et pugen el gas a lo bèstia el dia que fa més fred. Quico, breument, acabem amb això. Sí, jo vaig tenir la sort de seguir Vox a les eleccions al Parlament d'Andalusia, les primeres que van entrar en força. I allà vas descobrir per què la gent els vota? Bueno, ho vaig descobrir, sense tenir cap intenció de fer una
una interpretació sociològica ni d'allò, però sí que anant a veure els seus mítings cada dia podies veure quines eren les diferències que podies trobar amb el que explicava en Jordi, no? És a dir, per què la gent anava als mítings del Partit Socialista i per què anava als de Vox. D'entrada, els mítings del Partit Socialista tot eren autocars. Els de Vox omplien o triplicaven més l'aforament que no pas els socialistes i no veies ni un autocar. I cada vegada, en cada territori determinat, s'explicava un determinat discurs que era molt allunyat, per exemple, de dir del que estava passant a Catalunya. Era una referència tangencial a Catalunya, en els mítings. En els mítings només deien «Somos los que hemos llevado los golpistas al Supremo», no deien res més. El seu discurs es basava a los apesebrados de la Junta, en «Vamos a defender el sistema de vida andaluz», la caza, los toros y la Semana Santa, «Vamos a defender el campo», la caza, i sobretot, per exemple, quan algú es posava les mans al cap perquè l'Ejido havia tret un determinat número de vots, allò desorbitat pel que podria ser, doncs a l'Ejido explicaven que ells, a través de la nova política agrària comuna, a través de la PAC, que es podria perjudicar els conreus que havien a l'Ejido, ells farien com una mena de Brexit només per a l'Ejido, no? És a dir, anaven a buscar un detall molt clar i molt treballat del que era, i, evidentment, amb una base social molt determinada i molt pensada per obtenir un determinat vot o un determinat aplaudiment en una determinada zona concreta.